Hola, soy Eugeni Alemany, vaig néixer a Sueca l'any 19... Hola, bon dia a tots, bona vesprada. Jo sóc Andrés Boix Palau i... Soc Vicent Xilet, Torrent, vaig néixer a... Bona vesprada a totes i a tots, soc Josep Jaqués, bueno, vaig néixer... Escolta les entrevistes més interessants a La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. La Represa, un programa de trellat. Hola, bon dia a tots. Soc Agustí Cerdà i Argent. Vaig néixer a... Hola, bon dia. Soc José Martínez Tormo, soc gestor cultural nascut en València. Bon dia als nostres oients. Soc Felip Benz. Vaig néixer en el Cabanyal.